Fa 10 anys que l'Albert Espinosa estrenava Polseres Vermelles a TV3, una sèrie que va ser tot un èxit i que ha estat adaptada a molts països. Ara Espinosa torna amb Los Espabilados a Movistar Plus i els seus protagonistes són 5 joves amb trastorns mentals que lluiten per trobar el seu lloc a la vida fora del psiquiàtric. Ells són l'Álvaro Requena, el Marco Sanz, la Sara Manzano, l'Aitor Valadés i l'Héctor Pérez. Los Espabilados. Hola, nois, com esteu? Com estáis? Presenteu-nos una mica el vostre personatge i el trastorn que pateix. Vale, doncs començo jo. Molt bé. A veure, jo interpreto el personatge Michelangelo. Michelangelo és un noi que, o sigui, des de ben petit ha estat patint molt, per adults que potser l'han estropejat. O sigui, ell no era com ells de petit, sinó que hi ha hagut un adult que li ha fet malbé. Llavors, és un nen que ha patit molt i l'únic que vol és felicitat en la seva vida i l'oportunitat la veu escapant-se del centre, que és l'oportunitat per ser feliç, que dic jo. Voy a hablar castellano ya que no sé catalán. Soy Marco Sanz e interpreto a Geray. Geray es un personaje que padece de TDAH y sociópata y es como el nuevo. Llega nuevo al centro y, bueno, como se puede apreciar, va buscando pelea, pero sobre todo esa rabia que tiene es debido a su pasado y a su historia como persona. Cómo va desarrollando la historia, se va agrupando un poco más a estos chavales, pero se da cuenta que no les hace bien y tiene que tomar un poco su propio camino. Vale, pues el meu personatge és la Guadalupe, Guada, com li diuen els amics, i és una noia que té una diversitat funcional que la fan amb cadira de rodes, però encara així és una noia amb molt de caràcter, molt forta i bueno, que té aquest grup d'amics, els espavilados, que bueno, ella a la majoria es coneix, però el Geray el coneix així perquè arriba nou, però bueno. Mi personaje es Samuel y bueno, está ingresado en un centro psiquiátrico de Menorca por culpa de un adulto estropeado también como Michelangelo, que ya veréis en estos 5 y 4 capítulos. Y bueno, pues se escapa del centro psiquiátrico para buscar su lugar en el mundo y para sentirse libre de verdad, como en el hospital no lo sentía con esos 4 chicos. Se escapa y emprende un viaje muy bonito. Bueno, jo soc Héctor Pérez i el meu personatge és Lucas. Lucas és un noi al qual els adults no el comprenen perquè ell diu que és un àngel i com no el comprenen busca una solució racional i el que creuen que té és al·lucinacions i deliris de grandesa. I com solució lògica la que troben és deixar-lo medicat en una habitació tancat sense contactar amb l'exterior. Molt bé. Ja s'han emès els primers capítols. Esteu contents de l'acollida que ha tingut? Quines reaccions, quines sensacions teniu? Jo estic molt feliç perquè he rebut molts missatges d'agraint el meu personatge, que realment no sóc jo, és el meu personatge, i estan agraint el personatge però com si fos jo. I això em fa molt feliç perquè veig que la sèrie està ajudant a gent, sobretot a agafar forces a la vida i sobre reflexionar i la felicitat que tenen ells doncs me la donen a mi. Es increíble. A mí también me están llegando muchos mensajes de agradecimiento y bueno, me hace sentir bien y hasta una chica me pidió que le mandara un audio haciéndole un saludo porque era su ídolo. Y digo, pero si yo no soy nadie. Es que no me lo creía y aún creo que no somos conscientes de lo que estamos viviendo y pues es muy bonito y no somos conscientes. Per què creieu que la societat no entén els espavilats? ¿Por qué creéis que no entienden a los espabilados? Yo creo que la sociedad lo primero que hace es poner etiquetas, es decir, tú ves, por así decirlo, el historial de Geray y dices, vale, tiene esta enfermedad y esta enfermedad. Pues nada, a un centro psiquiátrico a que le curen con las medicinas o lo que sea. Y no tratan de profundizar más allá en no lo que tiene, sino cómo es y cómo lo podemos solucionar. Por eso yo creo que en general la sociedad no es capaz de ver más allá de una simple etiqueta que te ponen delante. Jo crec que... Digues, Albert, digues. Vale, pues, jo crec que, a part de totes les malalties que bueno, en teoria tenim diagnosticades,
Nosaltres som adolescents i en aquesta etapa sempre som com els ignorats, els que ningú l'entén. Quan una persona està a l'adolescència és com que ningú l'entén. Llavors això jo crec que també és una mica el que fa que ningú ens entengui. Clar, sí, potser la societat repel aquests nois perquè no coneixen bé la persona, sinó l'envàs on estan. O sigui, potser també el diagnòstic com que tira una mica les persones cap enrere i jo crec que això fa que la societat no entengui els espavilats, però això. Perquè és precisament a la vostra edat, no? Quan apareixen molts casos de bullying, per exemple, a l'escola, que després poden derivar en trastorns mentals com algun dels que patiu. Creieu que la sèrie pot evitar algun d'aquests casos, que pot ajudar a conscienciar, no? A molts de la vostra edat, que fins ara aquestes temàtiques no es tractaven a les sèries? Sí, pot fer veure el contrapunt. Sí, pot fer veure la visió des de la persona que rep això. Sí, pot donar visió a quin és el que passa quan a algú li fan bullying, sí. A lo millor no ajuda a parar, però el que sí segurament ajudarà serà donar-li veu a aquests nois, perquè bàsicament quan sofreixen bullying i llavors els apareixen els trastorns mentals, en aquest punt ja la societat diu ja no se'l pot rescatar, el deixem en una habitació i punt. Llavors, clar, aquesta sèrie el que vol almenys és donar la veu a aquests nois per decidir què volen fer, perquè potser un noi sí que vol estar tancat, però potser un altre no, potser un altre el que li agrada és la natura i vol estar a l'aire lliure. I no sempre el problema, la solució és la més simple, és tancar una persona, sinó és mirar què és el que necessita. I què els diríeu als pares que tenen fills com els que interpreteu vosaltres i que no saben com actuar o que no els escolten o que la solució que prenen és això, no? Tancar-los al psiquiàtric? Els recomanaríeu que la veiessin? Que miri la sèrie, sobretot que miri la sèrie i que treuin un aprenentatge molt important perquè transmet molts missatges i valors la sèrie, tant com als joves com per als majors, i la recomano un munt per aquest tipus de casos, no? Sobretot que escoltin els seus fills, o sigui, que els seus pares prestin atenció al que els seus fills necessiten, que, com ha dit l'Héctor, si demanen estar tancats o una espècie d'això, que sigui així. Però si el que necessiten és llibertat, que li donin, saps? Exacte, jo crec que la sèrie és molt oberta i qualsevol persona de qualsevol edat pot aprendre molt i sobretot els pares jo crec que molt més perquè estan sobre els fills i crec que per als adults els aniria molt bé, sobretot per pensar i per reflexionar i poder millorar les coses que potser no estan fent bé. A vosaltres us ha canviat interpretar aquest paper? Us ha canviat la vostra forma de pensar o de ser, coneixent algun dels trastorns, havent d'anar a centres aquests a veure el que es viu? No sé si también, Marco, ¿no? Si te ha cambiado tu forma de pensar o de ser. Sí, bueno, sobre todo gracias a la ayuda de Albert y de Roger y de nuestra coach, que nos han ayudado mucho a ir poco a poco haciéndonos ver cómo piensan esos personajes, qué sienten, que ellos lo que quieren ser es libres, que no quieren tener una puerta aquí delante que les impida hacer lo que quieran. Pues sí que es verdad que hemos conocido a chicos con trastornos y son personas totalmente normales que lo único que quieren es, pues, como cualquier chaval de nuestra edad, disfrutar y pues pasarlo bien. Sí nos ha cambiado ese punto de vista hacia estos chavales. Va costar també una mica per la falta d'informació que hi havia, com és la intenció de la sèrie, que donar-li veu. Llavors va costar una miqueta el saber com actuaven. Sort que vam trobar... Vam poder visitar un centre de dia de nois amb trastorns i vam estar amb ells i va ser com estar amb nois igual. És que no hi havia cap diferència. Llavors és això el que ens estranya als 5, que per què tenen que estar tancats si no hi ha cap diferència entre nosaltres i ells. Vam poder passar tot un dia sencer i ens vam divertir d'una manera. Que bé, que important, no?, que digueu aquest missatge, i més en aquest temps de pandèmia, de Covid, que
que moltes persones i també molts joves doncs, augmenten els seus trastorns també alimentaris, com en el cas del Samu, el paper que interpreta l'Aitor, no? I que important és que just en aquest moment aparegui la vostra sèrie, que jo crec que pot ajudar a moltes persones. No sé si Sí. tu, Aitor, també vols comentar alguna cosa, sobretot el teu paper amb els trastorns alimentaris. Jo, bueno, el meu paper té un trastorn alimentari i, bueno, jo crec que, com he dit abans, les persones poden treure un aprenentatge molt bo i uns valors molt bons i es poden veure reflexats en aquest paper que interpreto jo, el Samuel. I, bueno, és això, no? És el que deia l'Héctor, que són persones com nosaltres i que s'han de tractar com persones com nosaltres, com joves. Álvaro. Sobretot papers com aquests que la gent es pot sentir identificada perquè està en una situació molt igual. Jo crec que es poden sentir molt acompanyats, no? En el sentit de que o sigui, poden veure's a través de la pantalla, o sigui, jo em puc identificar i pot veure que no és l'única persona que li passa això i que no és l'única i que també, o sigui, tot es pot millorar i es pot veure en la pantalla. Això és molt bonic, s'ha acompanyat. Per cert, sabeu si hi haurà una segona temporada? Com creieu que evolucionarien els Espavilats? En teniu ganes? Moltes, però no sabem, o sigui, suposem que evolucionaran bé, però no tenim informació, llavors tampoc podem dir massa. Yo creo que hablo yo si quieres. Que yo creo que hablo en el nombre de los 5, que por supuesto que estaríamos deseando de hacer una segunda temporada, pero bueno, ahora ni nosotros sabemos nada si se puede hacer, si se va a hacer, si está escrito, lo que sea. Pero vamos, que yo creo que estamos deseando de poder hacer cuantas más horas de rodaje mejor. Sí, Marco, anava a dir això, que ganes hi ha. Després, per la nostra part, estem perfectament bé, en condicions per fer una altra temporada, però no està a les nostres mans. Està a les mans del públic. I esteu preparats per la fama? Heu notat ja algun canvi? Recordant l'efecte que va tenir Polseres Vermelles? Ja. Com ho porteu? Bueno, bé, Normal, jo la veritat és que Los seguidores de Instagram han subido mucho. això sí. No, això sí, s'ha notat una miqueta. Sí, Per sí. exemple, no paro molts missatges diuen que em tingui semblança al jugador de futbol Lucas Vázquez. Clar, ja em fa gràcia que posen aquest Es missatge. igual. Doncs és que llavors és l'únic canvi que he notat a la xarxa social. Suposo que és per la pandèmia, que a l'haver-hi poca interacció social en la vida real no es nota molt com a les xarxes socials, que a les xarxes socials, hi hagi pandèmia o no, es pot interactuar. Jo crec que, o sigui, està molt bé tenir la fama, però no crec que sigui l'objectiu de la sèrie, o sigui, tindre la fama, sinó arribar a tota la gent màxima, o sigui, la fama pot ajudar a arribar a molta gent i això és una eina molt bona, una sèrie per poder parlar de tot això quan la societat evita aquests temes i crec que la fama és una manera d'impulsar aquest tema i és molt important. Però bueno, la fama no sé, a veure què passa tampoc. El que passi, passarà. Sí, Repetir. com ha estat de conèixer, no? I estar al costat de l'Alfred Garcia, que va fer la cançó de la sèrie, Los Espavilados, i que també durant la presentació, i ja també ja abans havia explicat el seu cas amb la depressió. Sí, o sigui, ella ha estat molt a prop d'aquest tema, o sigui, sap del que parla molt bé i a més amb molta sensibilitat i bueno, el tracte que va tenir amb nosaltres va ser molt bo, és com un nen més a la família i bueno, es nota que sap el que parla, que hi ha com un patiment, però que amb la cançó ho sap treure i a més, o sigui, la sèrie i la cançó com que connecten perfectament i parlen no amb les mateixes paraules, però sí del mateix tema. I el dia de rodatge va ser genial. Jo m'ho vaig passar bé, però per dues raons. La primera, perquè a qui no li agrada rodar, i la segona, perquè vaig poder celebrar el cumpleaños amb aquestes 4 grans persones per 2 vegades seguides, perquè l'any passat també el vaig celebrar enmig d'un rodatge. O sigui que ja això sembla un ritual i tot. I bueno, va ser un dia espectacular, la veritat. Que bé, quina sort. No sé si teniu també algun altre projecte més enllà de la sèrie
No sé si l'Aitor crec que et podrem veure a TV3 amb Buga Buga. A Buga Buga, sí. No sé quan s'estrena, però sí que a Buga Buga, un dels capítols. I, bueno, Aviat, aviat. Si voleu afegir algun missatge més, alguna cosa que voleu llançar, tot vostre. que tothom que estigui veient aquesta entrevista, que es vegi la sèrie, que crec que li agradarà molt i que treguin les seves pròpies conclusions i que, bueno, que la disfrutin. I bueno, que es parin a veure, o sigui, que no jutgin amb malesa, que, o sigui, que la vegin i aprenguin de veritat i pensin, que reflexionin, que l'ensenyin la sèrie i sobretot quan més lluny arribi, a més persones arribarà i això és el més bonic per mi i poder arreglar aquests problemes que estan a la societat. I tant, doncs compartim aquest missatge i nosaltres farem tot el possible per difondre la sèrie, que sigui un èxit i esperem que tornem amb la segona temporada i si no, amb qualsevol altre projecte que estem segurs que fareu i tindreu perquè és una sèrie que la veritat ens ha agradat molt i actueu tots amb un paper immens. De veritat, moltes felicitats. L'has Moltes vist? gràcies.